Dos agents dels Mossos d'Esquadra han resultat ferits aquesta matinada en un tiroteig al número 429 del carrer Aragó de Barcelona. La policia hi ha acudit perquè els veïns han alertat del soroll que sortia del principal primera, on hi havia un prostíbul. Quan els agents han entrat, els inquilins han fugit per aquest terrat i suposadament els han disparat des del pàrquing del davant. Un dels agents ja ha rebut l'alta mèdica, mentre que l'altre s'espera que també ho faci avui. Alguns veïns explicaven aquest matí què havien pogut veure. Bueno, yo estaba dentro porque yo vi que los sacaban en la camilla, los sacaban en una cabilla, bueno, los típicos tubos estos que les ponen y se los llevaron. O sea, que los llegaron a disparar dentro de este local, de este piso. Sí. El tiroteo se produjo dentro porque, claro, los porque los heridos salieron de este portal. Sí. Los veïns, uns als altres, es preguntaven i van dir que eren dos libanesos, però, clar, especulació, no ho saben tampoc segur, eh? Això, coses que sentíem parlar els Mossos i nosaltres agafàvem així, però del cert no sabem res. La policia ha engegat un dispositiu per localitzar els agressors, ja que no han pogut detenir-los. De moment ja han trobat l'escopeta retallada en una teulada propera i taques de sang al carrer, per la qual cosa se suposa que algun dels agressors, possiblement de nacionalitat romanesa, està ferit. En aquest edifici de l'Eixample fa pocs mesos que va tancar un prostíbul, però poc després se'n va tornar a obrir un en un dels pisos, segons sembla amb treballadores d'origen oriental, i ha donat problemes de soroll des dels inicis.